Què passa quan el preu no sempre reflecteix la qualitat? Descobreix els millors 5 productes de motxilles per portàtil en termes de qualitat-preu. Avui explorarem les millors opcions per als amants de la tecnologia. Al 5è lloc, trobem un model que ofereix una relació qualitat-preu molt interessant. Aquesta motxilla, disponible per 17,49 €, ofereix una puntuació de 4,6 sobre 5, basada en més de 1.500 ressenyes. Els usuaris l'han descrit com a genial i còmode, destacant la seva qualitat i com és àmplia. Un altre usuari ha subratllat la seva qualitat-preu i com és bona opció per al preu. El número 5 és una opció a considerar per a aquells que busquen una motxilla bàsica, però funcional. Ara al lloc 4, primer dels seriosos del Dunkin. Al quart lloc, trobem un altre model que impressiona per la seva capacitat i qualitat. Aquesta motxilla, disponible per 32,90 €, ofereix una puntuació de 4,6 sobre 5, basada en més de 1.600 ressenyes. Els usuaris l'han elogiat per la seva qualitat i capacitat, destacant que és ideal per a equip de fotografia i que té molts compartiments. Un altre usuari ha subratllat la seva qualitat-preu i com és còmoda i funcional. El número 4 és una opció sòlida per a aquells que busquen una motxilla més espaiosa i versàtil. Al tercer lloc, trobem un model que ofereix una excel·lent relació qualitat-preu. Aquesta motxilla, disponible per tan sols 15,99 €, ofereix una qualitat sorprenentment alta, amb una puntuació de 4,7 sobre 5, basada en més de 8.000 ressenyes. Els usuaris l'han descrit com a buena motxilla amb proteccions interiors i compartiments per a perifèrics. Un altre usuari ha destacat la seva qualitat-preu perfecta i com és còmoda i de bona qualitat. El número 3 és, sense dubte, una opció a considerar per a aquells que busquen una motxilla bàsica, però funcional. Anem al lloc 2, on la relació qualitat-preu comença a notar-se. Al segon lloc, trobem un model que destaca per la seva lleugeresa i capacitat. Aquesta motxilla, amb una puntuació de 4,6 sobre 5, basada en més de 25.000 ressenyes, és una opció popular entre els estudiants i els professionals. Els usuaris l'han descrit com a molt bona i desistent, destacant la seva qualitat-preu i com és còmode de llevar. Un altre usuari ha subratllat la seva capacitat i com és ideal per al gimnàs. El número 2 és una opció excel·lent per a aquells que busquen una motxilla versàtil i còmoda. Pugem al lloc 1 i la cosa es posa interessant. Al primer lloc, trobem la Lenovo B210, una motxilla que ofereix una qualitat excepcional, amb una puntuació de 4,6 sobre 5. Basada en més de 38.000 ressenyes, aquesta motxilla és una opció molt popular entre els amants de la tecnologia. Els usuaris l'han descrit com a molt bona i desistent, destacant la seva qualitat-preu i com és còmode de llevar. Un altre usuari ha subratllat la seva capacitat i com és ideal per a portàtils de 15 polzades. La Lenovo B210 és, sense dubte, la millor opció per a aquells que busquen una motxilla d'alta qualitat. I així és com acaba la nostra llista dels millors 5 productes de motxilles per portàtils en termes de qualitat-preu. Esperem que aquesta llista t'hagi estat útil per trobar la motxilla perfecta per a les teves necessitats. No oblidis de subscriure't al nostre canal per a més continguts interessants i divertits. Fins a la propera. Toca el lloc 5, un dels que més sorprèn del top.